Com vulgueu. Sí, som Jordi. Bona tarda. Bona tarda. Per principi, com sempre, una mica de repàs anímic, físic, de com esteu, de com ha anat aquesta primera sessió d'almenys, de com s'afronta la recta final de setmana, la radiografia general, Jordi. Bueno, jo crec que ens va doldre la derrota amb el Manresa, sobretot perquè penso que vam fer 60 minuts no bons com per guanyar el partit, però sí bons per poder contrarrestar el que era el joc ofensiu del Manresa. Se'ns en va anar per, sobretot la primera acció, un destello de molta qualitat del Moja, però que podíem haver defensat millor. I ara és una setmana de reflexió sobre aquestes dues accions, les coses que vam fer malament, com les podem seguir millorant, les havíem treballat durant la setmana, les ajudes, els laterals. Bueno, també pensant en Hospitalet, no? Perquè són situacions semblants a les que et pot generar qualsevol dels jugadors, des de Carlitos, a Buba, a Joel Lasso, qualsevol dels jugadors que té l'Hospitalet, no? I reforçant una mica la idea del que vam fer fins al minut 60 i també pensant en com podem ser una mica més agressius, més punyents en pilota del que ho vam ser el diumenge, que més ho vam ser molt poc, sobretot a les recuperacions, perdíem la pilota molt ràpid, i això és una de les coses que ens ha ocupat durant la setmana perquè si no un camp tan gran com el de l'Hospitalet també ens tocarà patir moltíssim, no? I una mica aquesta està sent la línia. Anímicament l'equip està bé perquè al final perdre el Manresa a casa pot entrar dins de les possibilitats al cap de l'any i això anímicament el que et dic, a l'equip no l'afecta, però cada vegada queden menys partits i hem d'anar traient els punts que ens faltin, tot i que acabem estant a un punt de moment només del que és la salvació i això ens ha de deixar més o menys tranquils. Respecte a això que estàs comentant de la pilota o l'equip en pilota, val contra el Manresa, també contra l'Hospitalet, no sé si al final, per molt sòlid que siguis defensivament, si no tens una mica la pilota, almenys per descansar, arriba un punt on els rivals en general, amb tota la qualitat, d'una manera o altra t'acaben... Sí, el rival et sotmet, si no, i quan et sotmet tantíssim, al final, tanto va el cantar a la fuente, no? Pues això va ser, sí, que tantes vegades t'arriba el Manresa que al final el Moja amb una, tu t'equivoques perquè has tingut de defensar en moltes situacions similars en el partit i al final te la fa, no? I això pot passar igualment a l'Hospitalet. Per això et dic que nosaltres també la idea està sent una setmana la d'intentar ser una mica més agressius defensivament i sobretot intentar tenir una mica més la pilota també, emmarcat en un context en el que nosaltres molt poc tenim a perdre al camp de l'Hospitalet, perquè vindria a ser un partit fora de casa contra un dels rivals candidats a l'ascens, sens dubte, que ve de 5 punts de 21, ve de 2 derrotes consecutives, ve de canvi d'entrenador, juga a casa, li va un dels cuers. Ostres, tenim realment moltíssim a guanyar i poc a perdre, perquè un resultat quedaria anècdota, una derrota, no? Perquè seria important després pensar en el Vic, que serà la pel·lícula molt diferent. I això ens deixa una mica molt més aquest marge de dir ostres, no tenim l'obligació que tenim al camp de l'Europa, per exemple, no? I això jo crec que l'equip també l'ha de deixar més tranquil i ens permetrà fer una passa endavant i arriscar una mica més en pilota del que ho vam fer el diumenge i amb un terreny de joc que està millor que el que tenim nosaltres per a poder-te fer 4 passes amb el nivell que tenim, sí? Cosa que diumenge amb el Manresa aquí no vam aconseguir pràcticament. Jo em volia centrar una mica més en l'Hospitalet, que ha canviat d'entrenador fa poc, llavors volia que ens expliquessis una mica si havies vist molta diferència amb l'equip que va venir aquí a l'octubre i quins punts forts i dèbils hi veus. Els jugadors són pràcticament els mateixos, perquè un dels que li donem un tret diferencial entre la sobrena volta, que és l'Ignasi Quer, està sancionat, amb la qual la plantilla serà, com aquell que diu, la mateixa que va venir aquí. Sí? És un equip amb moltíssimes individualitats, qualsevol dels noms que puguem dir, des de Pellegrín, a Ramon Marimón, a Uri, a Buba, tots els que hem comentat abans, a Liada al porter, qualsevol, Rubi, Vitali, qualsevol dels que diguem milloren el que segurament tenim nosaltres, serien qualsevol jugador per estar en equips de la zona alta o inclús en alguna categoria més, però sí que és veritat que com a equip ha tingut les seves mancances, no? Jo crec que amb el canvi d'entrenador l'únic que hem pogut veure amb el partit de Vilanova és un plantejament una mica més defensiu, en lloc d'un 4-3-3 pot ser tan
tan alt, una mica un 4-1-4-1 més replegat. També és veritat que el Vilanova t'hi obliga, perquè és un equip que té molt la pilota. Llavors hem pogut treure poques conclusions del que ha de ser l'Hospitalet del nou entrenador. No? Apunte cap aquí, veurem el diumenge, estem treballant diferents possibilitats del que ens podem trobar i en això és el que estem ahir i demà preparant per a veure si podem ser capaços de fer-los mal. No sé si és una mica un escenari de partit, agafant també el que deies ara Jordi, i veient la situació de l'Hospitalet, del molt a guanya i poca part que deies, ostres, arribar al final de partit amb opció en T va més a favor de què de l'Hospitalet. Segur, perquè a més quan vens de ser un equip cridat per la zona alta i vens de resultats negatius i vens de no estar complint les expectatives, cada minut que passa i no ets capaç de resoldre el partit va en contra teva, no? I això li pot passar a l'Hospitalet. I són jugadors que els està pesant aquesta responsabilitat, crec jo, vist des de fora, després des de dins, jo no hi he estat. I és veritat que això pot jugar a favor nostre. També pensant que ho podia fer el dia al Manresa i se'ns va anar a Norris en 5 minuts, al 60 o al 65, no? L'important és que si fan el primer o facin el segon, perseguís tant a una acció de poder sumar alguna cosa. Millor seria encara arribar amb 0-2 i amb 0-1 i intentar-ho, però clar, això ja està triat per a molt pocs, no? L'Escala va ser capaç de fer-ho, en un partit fa poc però que hi ha un penal, que hi ha accions molt concretes que penso que va ser la debacle l'Hospitalet d'aquell dia, però no. Jo crec que l'Hospitalet que veurem serà un Hospitalet protagonista, amb individualitats molt bones, veurem també si Uri juga, si no juga, perquè aquí també canvia una mica les seves estructures. Però clar, qualsevol dels jugadors que estem parlant són jugadors de la categoria. A nivell vostre, respecte al partit, com esteu també a nivell de jugadors? Recordo Russo, que era molt just, Marc Alegre, van jugar el diumenge passat, no sé si ja els tens tot bé per tenir el màxim d'efectius possible, però també avui serà el primer entrenament després de, quasi des de l'octubre o el novembre, en què entrenarem amb la totalitat de la plantilla del primer equip disponible, al 100%. El qual diu molt, vol dir que recuperem Aleix, tenim a Pau Russo recuperat, tenim a Bussi que està bé, tenim a Boaz que va descansar ahir però per poder entrenar avui i demà, perquè al final el seu ja sabem el que és. Completem tota la plantilla per entrenar avui, 22 més 2 porters, confiats que això també ha de portar que hi hagi més competència, més competitivitat, a fer pujar el nivell dels entrenaments i això va pujar el nivell també dels partits després. Al final són situacions, les molèsties, lesions que hem anat tenint, que són pròpies d'un equip. Toco fusta que no han tingut cap lesió de llarga durada, que molts equips les tenen, nosaltres aquest any no les estem tenint, tot i els impediments de superfícies, de canvis, de mal estat dels terrenys de joc i això, tenim a tothom disponible, més on triar i també més per cuidar de que ara pot ser un partit més transcendental com ha de ser el del Vic el dimecres dia 4. Molt bé.